Va, Hugo, a treballar. Si vols la botifarra, te cal treballar, fill meu. El treball de la brema ve omplir aquestes ampolles. Un aperitiu a base de vi macerat durant un any, un líquid seductor als orígens imprevistos. La veritat, volia fer un vermut i ha sortit malament i ha sigut una beguda amarga. Això va ser un intent que va derivar a una beguda més amarga que el que tenia previst. I amb aquest producte final és un lligam amb el que es feia antes, perquè antes se'n feia molts al Rosselló. Ja fa 2 anys que Carlos ha canviat de feina. De comercial ha passat a ser vinyater, un canvi de vida i un repte al moment de fabricar el seu vi. L'energia, per mi, és una cosa essencial. L'energia, l'atenció, l'amor, són coses que per mi van juntes. És molt important en una producció artesanal com aquesta. Perquè a cada moment l'atenció que hi portes te permet després acabar un producte que tu saps que hi has posat l'atenció màxima. Hugo, el seu fill, li dona un cop de mà de tant en tant. En aquest celler elaboren un vi artesanal i natural. Aquesta premsa en fusta, per exemple, té avantatges i desavantatges, però hem escollit treballar de forma manual per poder treballar un vi que se podria dir un vi natural, un vi natura, un vi sense tecnologia, però sense química tampoc, sense sulfits, per exemple. És enmig de la natura que el jove vinyater troba solucions. La farigola i romaní l'ajuden a donar un toc personal als seus vins i aperitius, trobar la bona alquímia i una certa autenticitat. Ara estic posant el romaní amb l'aigua ardent i després hi posarem el vi. Permet l'expressió del rim i de la terra, també, sense els filtres. La sinceritat. T'agrada o pas, però és fruit d'un treball sincer. Una sinceritat que sedueix de mica en mica restauradors i botigues de vins, malgrat la frenada actual per la crisi sanitària.